la nueva edición Arlene Sport, que se llama Ni más día dada Wetzner, y aquí van a escuchar música como la que suena la manera analog de la media Hero Me. También contaré mi información esportiva para red del Villarreal de fútbol, para red de El Guardiola que rebre de más la gara de premios de excelencia y sur y sigue 2015, así como también para red de Mateo Musaki a hablar un de jugadores del Villarreal de fútbol y de que la nuestra idea es ser Spoons que era la primera vuelta. Escoltarem avui a Mateo Musaki. En el castillo presentarem el nou fitxatge, el nou davanter, així com també parlarem del partit de Vicent de demà, que enfrontarà al Castillo Melonda en la edició número 6 del Memorial Carlos López. També parlarem de ciclisme i per això visitarem Marina d'Or. A més, parlarem del llibre esportiva de Gareth Bale, sobretot el Real Madrid, que pateix una lesió muscular, així com també parlarem de tenis i del grup xinès Razor Group. Tot això i molt més, allà els propers minuts, així, en Parlem d'Esport, comencem. La cançó que sonava de la mà de Hero Me, nominada Analog, obrim una nova edició de Parlem d'Esport en aquest dimarts dia 30 de gener en el Parlem d'Esport, que és el que fa número 128. Obrim, com sempre, parlant del Villarreal de futbol, comencem parlant de Samuel García, que ahir va ser operat i va ser amb èxit, de la factura del cinquè metatarsià del peu esquerre. Estarà de baixa al voltant de 2 mesos i mig, mentre que el seu company, Cedric Bakambu, podrà jugar i ho farà amb una protecció a la mà dreta. El davanter franco-congolès, Cedric Bakambu, va patir contra el Real Betis una luxació a la falange proximal del dit per la mà dreta, de la manera que els pròxims partits es jugarà amb una protecció. Més a punts pel que respecta a Villarreal, Edu Adey, lateral del juvenil del Villarreal, ha estat convocat per la selecció espanyola sub-17. També dir-vos que el partit de Lliga Atlético Madrid-Villarreal es disputarà el proper diumenge 21 de febrer. I també comentaros el que respecta al Villarreal, que el Villarreal de futbol rebrà demà el seu guardó en la gala dels Premis Excel·lències Turístiques 2015, gràcies a Endavant Província. El Villarreal rebrà demà el seu guardó en la gala dels Premis Excel·lències Turístiques 2015 per la seva tasca a la iniciativa Endavant Província, que va néixer amb la clara finalitat de promocionar el turisme a la província de Castelló. La gala d'aquesta edició número 11 dels Premis Excel·lències Turístiques 2015 es celebrarà a partir del 5 de demà dimecres en el marc de la Fira Internacional de Turisme de Madrid, FITUR, on es donarà l'encita a personatges destacats de la indústria turística i gastronòmica mundial, així com una gran selecció de premsa nacional e internacional acreditada a aquest important esdeveniment i que donen puntual cobertura d'aquest lliurament de premis. Tanquem la informació pel que respecta al Villarreal i ho fem parlant d'un dels seus jugadors, de Mateo Musacchio, que avui parlava el defensa del Villarreal, Mateo Musacchio, l'argentí assegura que la idea del Villarreal és fer més punts que en la primera volta. Escoltem a continuació a Bakambu, millor dit a Mateo Musacchio, amb el que dia avui en sala de premsa de la ciutat esportiva del Villarreal. Escoltem a Mateo Musacchio. Sí, la verdad que estamos muy contentos, creo que si así... Destacaba en la seva satisfacció, parlava sobre el pròxim partit, 7 mesos després fou titular i va jugar en 90 minuts del partit de Copa del Rei contra el Huesca en el Alcaraz. Parlava sobre el futur del Villarreal i el que se li espera per a la segona volta.
Ahora sí, parece que ya pueden bien preparar para escoltar a Mateo Musa. Hacemos un balance general de la primera vuelta y bueno, este partido que ya arranca la segunda, creo que el total es muy bueno. Así que hay que seguir con esta dinámica. Venimos a empatar, ganar 6 partidos y empatar 1, así que nada, esperemos que si los siguientes 7 partidos son de esta forma, nada, lo firmo hoy. Y todavía me queda muchísimo, estuve mucho tiempo sin jugar y se nota la vuelta. Obviamente que el equipo está muy bien y hace que quizás mi inactividad se note muchísimo menos. Pero sí, obviamente estoy contento porque bueno, estoy teniendo continuidad, estoy teniendo minutos. Las cosas van saliendo muy bien en lo colectivo y en lo personal. Así que nada, feliz y intentar seguir de esta forma. Nuestra idea, nuestra mentalidad es hacer los mismos puntos o más. Pero bueno, sabemos que no es nada fácil. Yo sé que cómo es esto, la segunda vuelta. Ya todos los equipos se juegan algo, por arriba, por abajo, por el medio, por todos lados, así que nada, es muy complicado, pero bueno, la intención y las ganas de nuestra parte están. Así que nada, nosotros no nos volvemos locos pensando dónde vamos a quedar ni nada, sino pensamos en el próximo partido, como lo venimos haciendo hasta ahora, que es nuestra realidad, no pensar más allá y tratar de ganarlo. Así que nosotros intentamos nada, que no nos metan goles y sabemos que con los jugadores que tenemos de mitad de cancha para adelante siempre vamos a meter un gol, vamos a tener por lo menos ocasiones, y cuando tenemos las ocasiones con los jugadores que tenemos arriba, algunos meten. Entonces si estamos bien y no nos meten gol, ganamos por la mínima o bueno, llevamos el partido, pero bueno, a veces no sale como el fin de semana, pero bueno, creo que son muy pocos los partidos que no metemos gol, así que si estamos bien en defensa podemos puntuar casi siempre. Siempre jugar ahí, la verdad que son lindos partidos, por lo menos es lo que pienso yo, a mí me gustan, son intensos, ellos tienen muy buenos jugadores, y nada, va a ser un lindo partido. Nosotros vamos con la mentalidad que afrontamos casi todos los partidos, o todos los partidos, que es la de ganar, o la de intentar ganar, así que nada, creo que va a ser un gran partido y esperemos que el resultado sea positivo para nosotros. Hablaba en esa última parte, en la mascoltada, es el próximo partido. Si irá contra el Español, si irá el propio dissabte a les 6:40 de la vesprada, per ser ja en viatge, o regressar per el Villarreal, i per apuntar-se només cal anar a la oficina de viatges del Villarreal Club de Futbol. Anem a continuar parlant de més temes, pel que respecta al Villarreal, com per exemple el premi que de rebre demà en Fitur. Més parlem del Club Esportiu Asillo, un conjunt del vinegre que continua recaptant empreses, col·laboradores, empreses que es coneixen a el teixit social del conjunt del vinegre. Quasi la major part de les empreses que saben l'any passat com a col·laboradores del Club Esportiu Asillo també ho fan en aquesta temporada. També dir-vos pel que respecta al Gasillo, que demà el Gasillo s'enfrontarà al Onda en l'edició número 7 del Memorial Carlos López. El primer equip del Casillo torna demà a la feina a una doble sessió de WhatsApp fora de l'habitual. I és que els albinegres s'enfrontaran demà a la vesprada a Onda, a l'Onda de Regional Preferent, en un partit amistós després d'haver-se exercitat en sessió matinal. La trobada que disputarà a les 8 de la vesprada al camp municipal La Serratella, el municipi ondenc, sol disputar-se en dates festivals, però a causa de les obres que han substituït la gespa natural per un artificial d'última generació, l'edició número 7 del trofeu Memorial Carlos López es disputa a aquestes altures de la temporada. I per tancar amb el conjunt del vinegre, dir-vos que el Casillo ha incorporat un nou fitxatge, ha fitxat a el davanter Tarik. Tarik Especie Sevilla, Manaixer del Salah, que és emirat àrabes el 21 de juny de l'any 1980. És un davanter centre que procedeix de l'Huracán València de segona divisió B, d'un 85 metres d'altura i 6,4 quilos de pes. Nascut en els emirats àrabes, encara fou criat en Itàlia, Tarik se'n va anar a Espanya amb tan sols 5 anys jugant en les canteres del Racing Blandenc i el Violi. Ja en la seva edat adulta va començar la seva andadura professional amb 2 temporades en el Valladolid B, debutant amb el conjunt pucelano en segona divisió B, Espanyol B,
equipo va a coincidir a Ramón Moyá y Keith Casaizar, Caceño, Linares, Valencia, Sabadell o el Neranguilas, club en el que iba a pertañer durante 3 temporadas. La seva trayectoria es la següent: categorías inferiores al Racing, categorías inferiores al Bilobi, Valladolid B, Español B, Carcereño, Linares, Valencia, Sabadell, Águilas, Puerto Llano, Granada, Huesca y Huracán Valencia. Aquest davanter, el Darig Especie Sevilla, estará a Merclub Esportiu Castelló fins a finalitzar aquesta temporada 2015-2016. I així tanquem la informació pel que respecta al Castelló Comptem-Messemes, parlem de Lleva Unió Esportiva. El Lleva presenta al·legacions a l'acte davant del comitè de competició per la groga a l'Erma. El Lleva ha presentat al·legacions a l'acte davant del comitè de competició de la Real Federació Espanyola de Futbol per la targeta groga que va veure en l'últim partit de Lliga el jugador del Lleva, Jefferson Lerma. Parlem del ciclisme, Marina d'Or patrocinarà el mallot verd de la Volta a la Comunitat Valenciana. Marina d'Or, ciutat de vacaciones, el conegu complex turístic d'Orpès del Mar, serà el patrocinador oficial del mallot verd al millor classificat per punts de la Volta a la Comunitat Valenciana de ciclisme d'aquest any. La Volta es farà el proper mes de febrer. Messemes, Gareth Bale, jugador del Real Madrid, pateix una lesió muscular al soli de la cama dreta. Serà 3 setmanes de baixa. I en tenis, el tenista Tommy Robredo accedeix a la segona ronda de l'Open d'Austràlia. El tenista espanyol Tommy Robredo ja està a la segona ronda de l'Open d'Austràlia després de necessitar 5 sets i gairebé 5 hores de partit per a superar el tunisià Malek Yazidi. Robredo es va imposar el tenista Yazidi per 7-5, 3-6, 4-6, 7-6 i 8-6. I també cal parlar del grup xinès Razzar Group, que oficialitzarà demà dimecres l'adquisició del 56% de les accions de l'Espanyol. El grup xinès Razzar Group farà oficial demà la compra del 56% de les accions de l'Espanyol, entre les que es troben les participacions dels expresidents Daniel Sánchez Llibre i Ramon Condal. A més del seu entorn, l'empresa asiàtica ha ultimat durant el dia d'avui, durant aquest dimarts, l'acord i l'entesa és absoluta, segons fons del club espanyolista, que han indicat que el traspàs dels poders és allà segellat, a falta de l'anunci formal que no s'efectuarà avui per qüestions burocràtiques. Com diem, més del 50% ha estat adquirit per part del grup xinès Razzar Group pel que respecta al conjunt del Espanyol. Demà ampliarem aquesta informació, però de moment dir-vos això, que l'Espanyol les ha comprat per el grup Razzar Group en un 56%. Anem quasi ja arribant a la fi i ho fem, anem tancant, escoltant música com sempre. Una que es ve a continuació, escoltarem un fragment de la cançó de Matrix Projects, que es diu el grup i es la porta, i la cançó s'anomena Bad Chick. Everything laid out on the table, baby, you and I found myself living it up, making this dream come true. Everything I see in my head is all because of you. I per anar tancant, dir-vos que tenen més informació actualitzada, ja ho sabem, en les nostres habituals direccions, Twitter, @endiobestra, com també a Facebook, Actualitat Diària, i a la web del diari, www.actualitatdiaria.com. Està sonant una cançó que els aporta de Mandy Projects, s'anomena Battle Chip, amb la qual tanquem el parell d'esport d'aquest dimarts, la nau de Xinec. Demà tornarem, demà dimecres, amb més informació esportiva. Esperem, adeu.